Time Out Market ha guanyat el Premi Talent en Turisme, Oci i Gastronomia, perquè ha fet tot. Ferran Vilaplana és el director del Time Out Market. Felicitats. Merci, gràcies. I dèieu, teniu tot perquè precisament turisme, oci i gastronomia és una cosa que teniu al Time Out Market. Explica'ns què feu. El Time Out Market, què és? El Time Out Market és un espai de 5.000 metres quadrats, amb segona planta Mare Magnum. Allà on hi havia les discoteques fa temps. Exactament. Tothom sap, el bo i el dolent de Mare Magnum és que tothom sap on és a Mare Magnum. Llavors és un punt emblemàtic de Barcelona i Catalunya, i ara la idea és reconvertir-ho. Tothom coneix que hi ha passat coses dolentes, no? Que hi ha passat discoteques, una mica de... Hi havia el cinema que ja no hi és. El cinema, exacte. En 2002 l'incident amb el senyor William Pacheco, que va trobar l'aigua i tot el jaleo. I bé, des de fa vora un any, el juliol vam començar un projecte que és una mica reconvertir i tornar l'espai de Mare Magnum i del Port Vell a la ciutat de Barcelona. Llavors és la gent de Barcelona que torni a aquest espai, que conegui, que ja coneix Mare Magnum i que vingui a veure'ns. Al final, que és un espai de 5.000 metres quadrats, és un mercat gastronòmic. És un mercat que, a diferència de qualsevol food court, no està subjecte a subhastes, és a dir, no és de rotllo, hòstia, vull tenir un espai, el lloguem, el subhastem, no. Des de la revista, Time Out Revista, amb periodistes gastronòmics, fem una selecció dels millors conceptes que representen la ciutat de Barcelona, i d'aquests conceptes escollim el millor restaurant que representa aquest concepte. Llavors dius, hòstia, a Barcelona, què es menja? Paella. Doncs al final un restaurant emblemàtic de paelles a Barcelona, Can Ros, té un estand allà. Sí, perquè a Barcelona se menja moltes paelles, però no totes bones. No totes són bones, no totes són bones. Al final és Can Ros, per exemple, una família de tercera generació, un concepte establert a Barcelona, com pot ser, per exemple, tacos. Doncs al final Chua Tacos, que és els millors tacos de Barcelona. Aquests els he provat. Sí, Al final és una mica el millor de Barcelona sota el mateix sostre. Aquest és el lema. A més, hi passen coses. Exactament. Explica'ns una mica també quina és la voluntat, perquè realment sou bastant nous, de que hi passin coses allà i què hi podria passar allà. Tenim un espai, com he dit, de 5.000 metres quadrats, tenim un escenari central, a banda d'un escenari una terrassa, amb terrasses amb vistes al mar, i al final el que tenim és que passin coses. Que passin coses vol dir que cada dia hi hagi una activitat, que hi hagi concerts, que hi hagi presentacions, exhibicions, tot tipus d'activitat cultural a Barcelona que atraigui el públic local com el turista. Al final és un espai on volem que la sinergia entre el local i el turista, al final és un espai molt gran on necessitem... És un repte, això, de la sinergia entre turisme i local. És un repte, exacte. Sembla que ens excloguem els uns als altres. I al final la zona d'estar a Barceloneta és un espai destinat al turisme, però al final el que volem fer és llengua vehicular és el català i el castellà i l'anglès, però el principal és el català. Llavors és quan tu vas allà no sents com a les Rambles pot ser que vas allà i tothom parla anglès, no? No, hòstia, el català sentirà que és un espai per ell. Molt bé. Quants restaurants dius que sou ara? N'hi ha 14. 14 restaurants. Tipus corner, on n'hi ha que són més grans, més petits? Sí, al final tots tenen una estructura més o menys semblant, són 30-35 metres quadrats. Ja et dic, al final la gràcia és que puguin anar-hi amb grups d'amics, famílies, i hòstia, tu menjaràs una pizza, jo menjaré burger, l'altre menjarà chef Michelin. Al final també hi ha una mica de representació. També hi ha Michelin? També hi ha Michelin, sí, també hi ha Michelin. Això ja puja una mica més. Sí, al final pots gastar des dels 15 euros fins als 30, 40, 50. Al final, anar a un restaurant Michelin, un menú gastaràs 200-300 euros, allà pots menjar un plat, al final és un tast Michelin, per 15-20 euros menjaràs un... Amb caixa centralitzada o cadascú... Al final com funciona és que cada... No és com una fira, allò que compres tíquets, eh? Sí, no, al final és cadascú, tu vas a l'establiment, pagues allà, i el sistema és una mica innovador perquè és agafes la bandeja i te la portes tu a la taula. Són taules comuns a compartir i al final també la gràcia és que estiguis sentat i veguis, hòstia, el del costat, mira, què menja unes braves, d'on són? Que demani, que hi hagi aquesta interacció amb la gent del màrquet. Sé que la ciutat ja ha fet alguns esdeveniments, també l'administració pública, l'Ajuntament hi aposta, el sector privat com està anant també, eh? Al final és un espai molt gran amb una capacitat de 1.500 persones d'influència gent, llavors és un espai com no n'hi ha gaires a Barcelona. Al final, si dius, hòstia, amb una empresa privada o entitat pública, vol un espai gran, amb vistes al mar, amb un bon equip de música, amb restauració, no n'hi ha. Llavors, evidentment, estem apostant per aquesta línia de negoci, tant a béns privats com presentacions, exhibicions de vent pública.
si el Barça és més que un club, el Time Out és més que una revista, llavors, i ho demostra, per exemple, amb el Time Out Market, no? Serà el lloc central on la revista també i tot aquest entorn faci les seves activitats a partir d'ara? Sí, al final, quan la gent veu Time Out Market ho entén com a Time Out. Al final som un, anem de la mà, som germans, i al final els interessa que funcioni com nosaltres ens interessa que funcioni la revista. Al final anem de la mà. Qualsevol cosa que vulgui promoure Time Out com a revista ho farà al Market. Què tenim d'agenda? No sé quan sortirà aquesta entrevista, els propers mesos, però potser hi ha alguns actes ja que sapigueu segurs que estaran consolidats de ciutat o d'àmbit privat també, o que a l'estiu passaran coses a Time Out Market. Mira, has dit el tema del Barça és més que un club. Sí. De fet, hem fet un acord amb el Barça i tenim la Barça Experience, que vol dir això, que qualsevol partit de futbol del Barça l'emetem al Market, tenim pantalla gran, un projector, això no vol dir que siguem un sports bar. Amb els 105.000 metres quadrats tenim diferents ambients dins del Market, llavors hi ha un espai destinat a veure el futbol i emetem els partits de futbol. Molt bé. Algo també recurrent que funciona molt bé i és molt divertit, el bingo musical. Bingo musical. Bingo musical, sí. Bingo musical és divertit. Només deixaré aquí i convido la gent que vingui a veure-ho. Això ho feu habitualment? Ho fem una vegada al mes. Molt bé. Una vegada al mes, un divendres al mes, fem el bingo musical i és molt divertit. Us busquem per xarxes i us troben. Sí, i tant, i tant. Què representa per vosaltres aquest Premi Talent en Turisme, Oci i Gastronomia 2024? Al final és un reconeixement a l'esforç, dedicació, al treball que portem temps fent. No només és de que hem obert, sinó el temps abans entre buscar, seleccionar els millors restaurants, els millors conceptes. Llavors, al final és amb l'equip, quan vam dir, hòstia, un premi, hòstia, és un reconeixement a l'esforç i el treball que estem fent. Moltes felicitats, Ferran, i ens veiem al Time Out Market qualsevol dia. I tant. Gràcies. Gràcies, un plaer.